Ens esperarem 5 minuts, primer per cortesia i després perquè segur que el company d'iniciativa anirà venint cap aquí. Aprofito l'estona abans de res per agrair moltíssim als companys d'Icers que ens hagin fet aquesta conferència abans, perquè sé que tothom heu disfrutat molt, i explicar-vos una mica com anirà el funcionament de la taula rodona. Quan ja hi siguin tots, us agrairé a vosaltres que estigueu aquí avui amb nosaltres. La taula rodona l'hem dividit en 2 blocs. En el primer bloc, cada un dels representants parlamentaris que avui ens acompanyen tindran un espai per explicar-nos el seu punt de vista sobre la regulació, sobre aquesta llei ciutadana que ronda per les notícies, sobre les polítiques de drogues, una mica la seva visió general. Durant tot aquest primer bloc és on nosaltres hem d'anar pensant preguntes que avui ens agradaria dirigir-los. Jo crec que des del moviment cannàbic estem molt satisfets d'avui poder crear aquest espai de diàleg, al final, un diàleg imprescindible entre representants i entre usuaris i usuàries, entre representants i entre molts de nosaltres que estem cada dia tirant endavant associacions, cultius compartits, i per tant hem d'aprofitar aquest espai perquè ens coneguin, perquè coneguin la nostra realitat, perquè coneguin les nostres necessitats. No cal dir sempre des del respecte, però tothom està aquí per poder dir la seva opinió, per poder dir les seves preguntes. Per tant, això, ells ens expliquen, nosaltres anem pensant, segur que tots veniu des de casa amb ganes de fer preguntes i que les teniu al tinter, i després tindreu tots un espai per poder fer-les. Esperem aquests 5 minuts de cortesia i comencem. Val, família, tirem. Tirem perquè segur que som molts i això durarà i en tindrem per estona, que el debat avui s'agafa amb ganes. Per tant, comencem. Tornem-hi. Des del moviment cannàbic català, agrair-vos moltíssim a totes les persones, sobretot a les que aguantareu el debat de peu, que estigueu aquí avui i que tingueu l'interès de mantenir aquest diàleg, i òbviament a tots vosaltres milions de gràcies per haver acceptat aquesta invitació i acompanyar-nos avui, i també per la vostra predisposició a generar aquest espai de diàleg amb nosaltres. Ens acompanya també una persona molt especial a la taula, Martín Barriuso, company antiprohibicionista donde los haya, amb una llarga trajectòria de lluita a les espatlles. L'hem convidat a estar en la taula avui perquè pensem que és una persona molt representativa on ens pot parlar d'aquesta importància del diàleg, i per tant començarem la taula donant-li a ell la paraula, que ens farà una mica de context. I després anirem per ordre fent aquesta introducció que els deixem aquests minuts perquè ens expliquin el seu punt de vista sobre cànnabis, polítiques de drogues, on tenim a la senyora Begoña Montalbán de Convergència i Unió. Molt bona tarda, Begoña, i moltes gràcies per ser aquí. A l'Alba Vergés, d'Esquerra Republicana, gràcies, Alba. A l'Eva Garcia, del Partit Popular de Catalunya, moltes gràcies, Eva. Al senyor Josep Vendrell, d'Iniciativa per Catalunya Verds, milions de gràcies també. Me l'han canviat a última hora. Al Magí Algueró, de Ciutadans, moltíssimes gràcies per l'esforç. I al Carles Sedó, de la CUP, que també tenim aquí. Tots ells tindran aquest espai per explicar-nos el seu punt de vista, i mentre ells ens expliquen segur que tots ens aniran venint preguntes al cap. Després obrirem un espai perquè tots pugueu tenir aquest diàleg més obert. Sí? Si us sembla bé, sense més, comencem. Martín, quan vulguis, jo us aniré passant el micro. Hola, bona tarda. I el primer de tot voldria agrair al moviment cannàbic català per la seva invitació per a participar avui en aquest foro tan interessant. En un moment històric per les polítiques de drogues i especialment sobre el cànnam. Un moment que ens dona una oportunitat històrica d'arribar a un nou escenari sense prohibició i amb polítiques de drogues més justes. Y voy a seguir en castellano porque mi catalán no da para mucho más. Y en primer lugar, pues quisiera expresar mi alegría y agradecimiento también por poder participar en un foro como este, donde los partidos políticos vienen a debatir con un movimiento social sobre una reivindicación largamente ansiada. Cuando empezamos en todo esto hace 20 años, que solamente cuando yo empecé en el antiprohibicionismo solamente estaba ARSEC en Barcelona como referente, y no creíamos, no sé, bueno, sí lo creíamos, si no nos habríamos metido en esto, ¿no? Pero se veía muy lejano el día en el que pudiéramos
tener un debate así, tener los debates parlamentarios que está habiendo e institucionales que está habiendo en Euskadi y en Cataluña en torno a la regulación de los clubes, todo el fenómeno social que ha surgido, este mismo museo donde estamos, es decir, han pasado tantas cosas en este tiempo que es evidente que hemos tenido un enorme éxito en cuanto a conseguir que nuestras reivindicaciones estén ahí sobre la mesa, ¿no? Y en este sentido creo que hemos pasado un umbral ya, un punto yo creo que espero que de no retorno, en el cual el cannabis está, el debate sobre el cannabis y en general el debate sobre las políticas prohibicionistas, sus efectos positivos y negativos, sobre todo los negativos y la necesidad de reformar esas políticas, está en la agenda internacional, sobre todo en América, tanto en Norte como en Sudamérica, en las Américas y en Europa, no tanto en otros continentes, pero creo que algo ha cambiado, se ha roto un tabú. Tenemos ya por fin un país, que es Uruguay, que ha legislado y regulado el cannabis de una manera integral, desde una perspectiva además de salud pública, que me parece muy interesante. Y en este sentido, como digo, yo creo que es un motivo para alegrarnos. Ahora bien, nos encontramos en una situación muy peculiar. A nivel mundial, en los debates internacionales sobre políticas de drogas, se habla insistentemente del modelo español. En realidad no existe tal cosa, primero porque nunca ha habido un modelo a la hora de llegar a la creación de los clubes sociales de cannabis, de otras cosas que hemos ido haciendo, no había un modelo preestablecido, simplemente ha sido una especie de adaptación al marco social y normativo que teníamos para encontrar espacios de tolerancia donde poder llevar a cabo nuestras actividades. Pero además es que no hay un modelo español porque en España nunca se ha regulado esta cuestión, a pesar de que el consumo de cannabis y de otras sustancias prohibidas lleva despenalizado nada menos que desde 1974. En este sentido, creo que las instituciones democráticas aquí tienen una asignatura pendiente en el sentido de que hay un espacio de inseguridad jurídica y de vulneración de derechos en numerosas ocasiones por falta de voluntad política a la hora de regular el cultivo a nivel individual y colectivo, la tenencia, el consumo, etcétera, todo lo que tiene que ver con el cannabis. Y ese vacío se está llenando gracias a este debate que está habiendo en Cataluña, al que se está dando en Euskadi, en la ponencia parlamentaria, iniciativas en las que hemos tenido pues, bastante parte, hemos estado durante muchos años reclamando eso. Y, sin embargo, ahora mismo estamos en un momento en el cual es posible que tengamos regulaciones autonómicas en breve, pero es posible que esas regulaciones se queden en papel mojado si finalmente el nuevo proyecto de ley de seguridad ciudadana se aprueba tal y como está previsto. Y en este sentido yo quiero trasladar a todos los partidos aquí presentes, igual que hice en su momento en el Parlamento Vasco en septiembre pasado cuando comparecí en la ponencia parlamentaria, para que este debate se traslade también al Parlamento español, porque las iniciativas legislativas que se están poniendo ahí en marcha pueden hacer que todo este trabajo de consenso, de debate tan rico que está habiendo aquí y en Euskadi, se quede en nada, porque llegue una ley orgánica que convierta todo el cultivo, sea el que sea, en ilícito, y se acabe un fenómeno que me parece que es interesantísimo. Y en este sentido hay que dejar claro que tal y como van las cosas, con una doble ofensiva, tanto en el plano penal como administrativo, podemos llegar a un escenario en el cual la única alternativa que nos quede, como sucedía hace muchos años, sea recurrir al narcotráfico, volver a salir a la calle a buscarnos la vida, porque pues todo esto que hemos conocido durante los últimos años puede desaparecer. En este sentido, querría destacar primero, la instrucción de la Fiscalía General del Estado en torno a las actividades de los clubes sociales de cannabis, en los que se insiste una y otra vez en que es necesaria una autorización administrativa para que el cultivo sea lícito, cuando en realidad no hay nadie, ninguna institución en España con competencias para dar esa autorización administrativa que se nos reclama, puesto que la Agencia Española del Medicamento se ha declarado incompetente al respecto y no existe en este sentido una regulación, puesto que la ley de estupefacientes nunca fue desarrollada.
Creemos también que las numerosas intervenciones policiales y judiciales contra algunos clubes, especialmente contra clubes que hemos intentado hacer las cosas respetando la legalidad, con transparencia, dialogando con las instituciones, etcétera, etcétera, es especialmente preocupante. Entendemos que la situación de nuestra asociación, PANA, que lleva más de 2 años cerrada por orden judicial, donde a la Junta Directiva, a los 3 miembros de la Junta Directiva, se nos acusa no solo de narcotráfico, sino de integración en grupo criminal, a pesar de ser una asociación legalmente constituida, dada de alta en la Seguridad Social, que pagaba sus impuestos, etcétera, etcétera, nos parece que indica que existe una ofensiva para impedir esta experiencia que venimos llevando a cabo durante mucho tiempo. Y, por otra parte, la Ley de Seguridad Ciudadana viene a cubrir el único espacio que quedaba y la conclusión a la que podemos llegar es que vamos a un marco en el cual se van a incrementar los riesgos legales, los riesgos para la salud. Y no me quiero enrollar más, simplemente quiero terminar diciendo que la única alternativa razonable frente a este salto atrás, a esta vuelta a caer en las manos del mercado ilícito del que habíamos conseguido escapar, es una regulación integral, una regulación que respete los derechos de las personas usuarias de cannabis, el derecho al uso personal, al autocultivo, conductas que entendemos que están amparadas por una de las bases, según la Constitución española, en su artículo 10, del ordenamiento jurídico, que es el libre desarrollo de la personalidad. Entendemos que es nuestro derecho, como personas adultas, consumir aquellas sustancias que consideremos, asumiendo consiguientemente los riesgos que ello pueda conllevar. Y creemos que el único camino sensato para salir de este atolladero pasa por una regulación basada en criterios de salud pública, respeto a los derechos de las personas usuarias y reducción de riesgos y daños tanto para las personas que utilizamos cannabis como para nuestro entorno social. Todo lo que no pase por ahí es esconder la cabeza, es ir hacia atrás y, sobre todo, es dar la espalda a una tendencia internacional que por fin hemos conseguido que cambie y que bueno, pues como digo, corremos el peligro de que el llamado modelo español se acabe aplicando en todas partes menos en España. Y sería triste después de todo lo que hemos venido haciendo estos años. Nada más, muchas gracias. Li donem la paraula ara a la companya Begoña Montalbán, de Convergència i Unió, perquè ens doni una mica la seva visió de tot plegat. Molt bé, moltes gràcies. En primer lloc, jo voldria felicitar el Moviment Cannàbic Català per aquestes jornades que esteu celebrant aquest cap de setmana i que dins d'aquestes jornades hi tingui cabuda aquesta taula rodona amb grups parlamentaris, i això denota que hi ha la voluntat de diàleg i de buscar aquest consens de tots plegats, perquè, com ha dit en Martín, és un moment històric, és un moment que hem de fer passos endavant i, per tant, què millor que treballar conjuntament i que aquest diàleg també tiri endavant. Com ha dit, és un moment històric, però també és un moment, i sou coneixedors vosaltres, que aquests últims anys hi ha hagut un increment del número d'associacions i clubs cannàbics a Catalunya, i això pot haver generat un mercat ocult que genera aquesta inseguretat per part de les associacions, que ho esteu fent bé, i també per part dels consumidors. I, per tant, davant aquest escenari, la Conselleria de Salut, també la d'Interior, i a demanda, sobretot, de les federacions, doncs fa que ens plantegem, i a demanda de, com reitero, de les federacions, aquesta regulació de les associacions cannàbiques. Jo, de fet, com a grup parlamentari de Convergència i Unió, em centraré una mica en aquesta regulació que hem començat a treballar amb tots els grups parlamentaris i el Departament de Salut. Per tant, davant aquest escenari d'inseguretat i per contrarrestar aquest mercat ocult, cal dotar aquest nou marc normatiu a les associacions per donar aquesta seguretat jurídica que ara mateix necessiteu.
Com ho farem? A veure, des del Departament de Salut sabeu que ho vol liderar, això, i a més hi vol donar aquest enfocament amb criteris de salut pública. Però no ho vol liderar sol, sinó que ens ha cridat als grups parlamentaris perquè treballem conjuntament i busquem aquest consens. I això és bo. I farem el que competencialment ens sigui possible a Catalunya. Com ha dit en Martín, tot i la nova llei de seguretat ciutadana estatal, nosaltres treballarem perquè aquesta regulació sigui possible. Aquesta regulació cal que estableixi uns criteris de funcionament. De fet, estem als inicis de la feina, per tant, tampoc podrem concretar molt. A partir d'ara, el diàleg amb vosaltres també ens ha d'ajudar a anar millorant aquests aspectes. Però s'ha de basar en un codi de bones pràctiques i sí que s'exigirà un control i una transparència, òbviament, perquè de fet les associacions que ho feu bé ja ho feu, però s'exigirà a totes les associacions en base al registre, que també anirà molt bé, tindre aquest registre de totes les associacions i també confiant, però, en l'autocontrol i l'autoregulació de les associacions en si. Hi ha aspectes com ara el tema del transport, el tema del cultiu, que sé que això són àmbits que us preocupen, i de fet hem de veure com hi donem aquest component legal, perquè de fet establirem uns protocols i s'han d'establir uns mecanismes i reitero sobretot ara amb l'entrada d'aquesta nova llei de seguretat ciutadana. Però bé, de fet farem, reitero, el que competencialment podrem. Com deia, el Departament de Salut és qui ho lidera i també ho esmentava en Martín, amb aquest enfocament i criteris de salut pública, i aquí l'Agència de Salut Pública hi vol tenir un paper important i veu una oportunitat per aplicar els programes i les polítiques de prevenció i promoció de la salut. I també perquè les associacions, les que ho feu, doncs està bé, però que totes s'assumin a aplicar aquestes polítiques de prevenció i també aquestes polítiques de regulació del consum com a danys i riscos, com a reducció de danys i riscos. I de fet això, el fet que es treballi conjuntament, també ajudarà a disminuir o a reduir els riscos o aquestes interpretacions equivocades que entendreu que pot tenir part de la ciutadania. Doncs bé, pot haver-hi un efecte crida o pot semblar que hi ha una major tolerància a la normativa, i no és això, simplement posem ordre. Nosaltres hem començat, com us he dit abans, la feina al Parlament amb una primera reunió amb el Departament abans del període de Nadal i suposem que ara en breu començarem i seguirem la feina i les reunions de treball, i per la nostra part treballarem perquè aquesta regulació tiri endavant. De fet, a Catalunya ja estem acostumats a nedar contracorrent, per tant, les coses s'han de fer ben fetes. Davant d'aquest escenari d'incertesa, doncs entre tots posem ordre, mirem el futur amb esperança, sense deixar de fer les coses bé, i treballem amb consens, que això és el més important. I per part nostra, res més. Gràcies. Vergés, d'Esquerra Republicana, ja ens farà també la seva visió general. Gràcies. Hola, bona tarda i gràcies a tothom per ser aquí, que veig que la sala està plena.
Bé, tampoc no vull aprofundir gaire perquè ha començat el Martín i ho ha explicat més bé que ningú, perquè com molt bé has dit, fa molts anys que treballes en això, doncs estàs totalment implicat i saps perfectament com han estat les coses i com estan en aquests moments. Només m'agradaria traslladar-vos també la visió d'Esquerra Republicana en aquest aspecte. Nosaltres som republicans. Per tant, això vol dir que empoderem també els individus per poder prendre les seves decisions i no tenim una visió prohibicionista, ni intervencionista, ni paternalista de les coses. Però sí que estem a favor de la regulació d'aquest tema, sobretot pel que fa a la regulació de les associacions i els clubs. Primer de tot, perquè heu sigut vosaltres, els que formeu part de les associacions i els clubs, els que ens heu vingut a demanar, escolta, aquí nosaltres fa molts anys que estem treballant, vam començar mirant la legislació com estava, veient quins buits legals hi podien haver per poder fer les coses ben fetes. Estem treballant, creiem que ho estem fent bé, tenim tot el codi de bones pràctiques, etc. Estem demanant requisits d'entrada a l'associació, ens mirem els cultius, volem fer-ho tot escrupolosament bé. El que passa que veiem que d'un temps ençà s'estan sortint una mica les coses de mare per, suposo, intrusisme de que s'ha vist aquest buit legal aquí i, per tant, hi ha molta gent que s'aprofita d'aquest aspecte, sobretot també d'altres països que tenen regulada una part i tenen deixada l'empara de qui sigui, doncs tota una altra part. Per tant, arran de la vostra demanda, perquè al final els polítics el que hem de fer és recollir les demandes de la gent i de les associacions i mirar què es pot fer des d'aquí, doncs es va parlar amb govern, s'ha parlat amb els altres grups i des de la nostra visió estem molt contents que aquí hi ha un consens molt ampli per encetar aquesta regulació de les associacions i els clubs. Què intentarem fer amb aquesta regulació o què podem arribar a fer d'immediat amb aquesta regulació? Nosaltres veiem fàcil regular tot el tema de l'associacionisme, per tant, i a més Catalunya té una tradició importantíssima amb això i per tant podem trobar la manera de fer-ho i de fer-ho adequadament, però sempre ens trobarem els topalls aquests amb cultiu, amb transport, etc. Per què? Doncs perquè també es topa amb una legislació en la qual nosaltres des d'aquí no tenim competències. Per això també des d'Esquerra Republicana estem demanant que això que ens està passant amb infinitat de coses doncs puguem assumir absolutament tot el poder de decidir des d'aquí per poder fer les coses completament bé des del principi al final i tancar el cercle. Per no quedar-nos a mitges com també ha passat en altres països. Tot i així, en la regulació que nosaltres hem plantejat des del Parlament de Catalunya sí que abordarem, evidentment, el tema del cultiu i també el tema del transport, però des d'una visió no de canviar lleis, perquè no podrem des d'aquí, però sí de fer un protocol amb fiscalia, protocol amb la policia, de com han d'actuar en cas de que es pari una furgoneta que vagi plena de plantes, que facin bona olor i el senyor policia digui, doncs bueno, d'aquí és això, què és això? Doncs miri, això és d'aquesta associació, jo soc tal persona, amb DNI i tal, i portem aquests quilos i això està registrat, nosaltres portem un llibre de registre on tenim els càlculs segons els socis que tenim, la producció que hem de fer, etc. Per tant, això és fer les coses ben fetes i no és res més del que s'està fent ara mateix. Perquè no hi ha res més absurd, o res pitjor que la inseguretat jurídica l'estiguem donant a certes persones que volen fer les coses legals i les volen fer bé. Per tant, és totalment absurd, totalment estúpid i des del punt de vista de grups parlamentaris o de partits polítics el que hem de fer és donar aquesta seguretat jurídica a aquelles persones que ho volen fer bé. Simplement és això. Per tant, no m'allargo més, ell ho ha explicat molt bé, ell ha entrat en els temes de la regulació. En el tema del projecte de llei de seguretat ciutadana, per nosaltres és un exemple més de la involució que s'està patint ara mateix a l'estat espanyol amb el govern actual i per tant, evidentment, tenim una oposició frontal a aquesta llei. Ja veurem què ens diu també la representant del Partit Popular, suposo que deu tenir també la seva visió del tema i per això nosaltres
ho volem abordar no des d'aquest punt de vista de seguretat ciutadana, de criminalitzar certs aspectes de la societat, sinó ja que volem donar seguretat a la ciutadania, doncs abordem-ho des del punt de vista, per començar, de salut pública. Volem tenir segur que aquella gent que consumeix està consumint un material que està cultivat en les condicions que ha d'estar, que està en una associació, que no es ven sinó que es dispensa en els seus socis, que es fan les coses bé, que es pot analitzar la substància, que es pot tenir informació per part del Departament de Salut, per exemple, de quanta gent és consumidora habitual de cànnabis al nostre país, de quines edats són majoritàriament les consumidores, de quins problemes està comportant això a tots nivells, perquè si n'hi ha i tenim la informació, els podrem abordar. Perquè si hi ha problemes, que a vegades hi són, i no tenim la informació i no podem saber des d'un Departament de Salut quanta gent pot estar implicada, doncs no podrem mai solucionar res. Per tant, el nostre punt de vista és aquest, abordem-ho des del punt de vista de salut pública per començar, intentem veure què podem fer amb el cultiu i el transport, que són aspectes una mica més complicats per part de la legislació catalana, i seguir treballant sobretot amb la gent de les associacions i també de les federacions que agrupen aquestes associacions, que són les que porten més el pes i les relacions amb els grups parlamentaris. Ja està, ja entrarem després a preguntar. Gràcies, Alba, i ara és el torn de l'Eva Garcia. Bé, moltes gràcies. I jo vull començar també agraint i felicitant sobretot a l'associació, al moviment cannàbic català, per tal d'haver organitzat aquestes jornades tan interessants, perquè ho són, i us asseguro que per la diputada que us parla, tot i ser del Partit Popular Català, però em semblen unes jornades prou interessants com per poder participar. I també us vull agrair que m'hagueu convidat, al Partit Popular de Catalunya per tal de saber què és el que opinem del vostre problema, perquè en definitiva és un problema que patiu quotidianament, i per tant crec que us honora el fet d'organitzar aquestes jornades i de convidar a tots els grups parlamentaris. Fins ara hem escoltat unes paraules molt assenyades del Martín. Jo puc compartir fins i tot una bona part del que deia, dir-li que ha esmentat que això el que calia era traslladar-ho en el Parlament espanyol, en el govern d'Espanya, dir-li que precisament a iniciativa del grup parlamentari popular del govern d'Espanya hi ha justament en aquests moments en el Congrés dels Diputats una ponència creada, com deia, a iniciativa del grup popular, però per unanimitat de tots els grups parlamentaris, precisament per tractar d'aquesta temàtica, perquè no és només un tema de seguretat ciutadana, sinó que fins i tot pot significar alguna variació, algun canvi en el propi Codi Penal. Per tant, el tema no és només de seguretat, és un tema de salut, és un tema jurídic, és un tema prou complex, però com us deia, en aquests moments al Parlament espanyol se n'està parlant i se n'està parlant molt. I se n'està parlant amb associacions, amb persones, amb experts d'altres països, perquè jo crec que a Catalunya fins ara hem escoltat la intervenció de Convergència i Unió, d'Esquerra Republicana, dels partits que en aquests moments governen a Catalunya, i certament estan tenint una iniciativa que nosaltres també hi estem participant per tal de regular la producció, la distribució i el consum del cannabis aquí a Catalunya. Nosaltres també hem participat i participarem, però jo crec que també cal, abans de fer aquesta regulació, abans de fer aquest control sobre la distribució, producció i el consum, cal valorar-ho en profunditat, cal crear, fins i tot, podríem fer una subcomissió per parlar i per escoltar sobretot els experts, els que en saben, i per saber, per conèixer quines són les experiències d'altres països on això s'ha fet o on això no s'ha fet, però en qualsevol cas per saber quines poden ser les problemàtiques que hi ha també en altres països, sobretot d'Europa. Aquest tema segurament no és una demanda social en aquests moments majoritària, però sí que és veritat que és un problema latent que sempre, en qualsevol moment dels últims temps, hi és. És un problema que existeix, és un problema latent i que, per tant, jo crec que els polítics, els que estem governant a Catalunya, a Espanya o allà on sigui, tenim una certa responsabilitat per tal de donar una resposta
aquest problema que teniu. I no és, com us deia, no és una demanda social, però és un problema entre aquells que pensen que la droga comporta perills, no només socials, sinó fins i tot per la pròpia persona que consumeix, i entre les persones que pensen que el cannabis és una droga menys perillosa que l'alcohol o el tabac i, per tant, que no passa res allò per consumir. Jo, com us podeu imaginar, m'inclino més per la primera de les opcions. Crec que aquí m'heu convidat perquè sigui sincera i perquè us digui el que penso. I, per tant, no és cap sorpresa que us digui que per nosaltres, pel Partit Popular català i espanyol també, considerem que és una droga que comporta perills. I no ens basem només en les nostres conviccions, sinó que tenim dades que un en pot fer cas o no, però són dades que avalen algunes de les coses que estic dient. Hi ha dades de l'Organització Mundial de la Salut. Després, si vols, tindràs oportunitat de fer el comentari que creguis oportú i t'ho agrairé. De veritat que t'ho agrairé. Però hi ha dades que demostren precisament el que estic dient. L'Organització Mundial de la Salut, com us deia, parla que el cannabis és una substància al·lucinògena que distorsiona la realitat, dificulta l'atenció, la concentració i provoca pèrdua de memòria. Per això us dic que hi podeu estar d'acord o no, però en tot cas jo crec que és bo que s'escolti a tothom, ni que sigui per una qüestió de respecte i educació. Però el Martín deia al principi, nosaltres som capaços d'assumir riscos, però clar, quan són riscos que surten més enllà de la pròpia persona, doncs jo crec que aquí hem de fer tots plegats una reflexió del que pot suposar aquest risc no individual sinó col·lectiu. En aquests moments Espanya es troba a la cua i Catalunya també es troba a la cua d'Europa en la percepció que tenim que el cannabis comporta riscos, comporta perills en el seu consum. I precisament jo crec que aquest és el major risc que tenim, el no ser conscients, el no ser prou conscients que és una droga que comporta uns certs perills. Però hi ha un tema molt important i que aquí fins ara, fins en aquests moments, no ha sortit i que per nosaltres és prou important, que és l'ús terapèutic que es pugui fer d'aquesta droga. Fa aproximadament 10 anys, crec que va ser a principis de l'any 2003, en el Parlament de Catalunya, a instàncies de la llavors diputada Caterina Mieres, que crec que el Partit Socialista també era convidat en aquesta taula, però pels motius que sigui no ha pogut assistir. Però la diputada Caterina Mieres, a iniciativa seva es va aprovar una proposta de resolució precisament per regular o per començar a treballar i analitzar quins eren els possibles efectes terapèutics del cannabis per tractar patologies, jo crec que molt importants. Jo crec que aquest és un tema important, que a vosaltres us pot afectar d'una manera més directa o no, però crec que per nosaltres és molt important i en aquest sentit també hi estem treballant, no només en el Parlament de Catalunya, sinó sobretot en el Congrés espanyol. Crec que és una temàtica molt important. Però abans també es comentava que en el País Basc s'està fent una iniciativa prou bona i el Martín en sap més que els que estem en aquesta taula, segurament, i va ser precisament també a iniciativa del Partit Popular i el Partit Socialista d'Euskadi que es va crear aquesta ponència, una ponència, no sé si li diuen ponència, li diuen comissió, ponència. Doncs aquesta ponència em consta que està donant molts bons resultats perquè s'està convidant a associacions, experts, a persones que en saben, a partits polítics i cadascú està dient la seva per tal de trobar una regulació, per tal de poder fer alguna legislació al respecte en el País Basc. Segurament, i abans hi ha alguna persona que ha parlat també ho ha dit, i alguna persona del públic suposo que tindrà la idea de preguntar-me per la llei de seguretat ciutadana. Doncs ja m'avanço, si voleu, ni que sigui en 10 segons. Aquesta llei ara mateix no és una llei encara, hi ha un avantprojecte de llei i el que pretén en aquesta temàtica que us afecta a vosaltres és precisament intentar controlar d'una forma més, no restrictiva, sinó que el control sigui molt més, no sé si pots tenir, ja torno a dir-te que pots tenir l'opinió que vulguis, però et demanaria una mica de respecte per la meva persona.
doncs pot tenir alguna restricció, no us diré que no, però és una llei que s'està encara debatent, té que entrar al tràmit parlamentari i per tant encara no és més que un avantprojecte, però segurament el que pretén és no restriccions allò severes per anar contra ningú, sinó precisament intentar que aquella banalització que hi ha sobre la vostra activitat no sigui el que fins ara ha sigut. Jo estic a la vostra disposició per si em voleu adreçar qualsevol pregunta. L'únic que sí que us dic és que lamento no poder-me quedar fins al final, però tinc un sopar a sobre de la ciutat de Lleida i per tant estaré una estoneta més i sí que us demano que si en un altre moment teniu a bé tornar-me a convidar estaré encantada de tornar a venir. Gràcies. Gràcies, Eva, i ara és el torn del Josep. Hola, molt bona tarda. En primer lloc també gràcies per la invitació al moviment cannàbic i felicitats per les jornades i per la data d'avui. Jo voldria fer una constatació, expressar una voluntat i assenyalar alguns elements del camí que creiem nosaltres que s'ha de recórrer. La constatació és el fracàs de la repressió i de la prohibició a nivell mundial. És a dir, el vent està començant a bufar cap a una altra banda. Jo crec que hi ha una constatació cada vegada més evident de que la repressió i la prohibició ha provocat uns costos molt superiors als que podria provocar la legalització o la regularització, en definitiva. I jo crec que aquest debat sobre com afrontem la qüestió de la regulació del consum dels clubs cannàbics a Catalunya l'hem de situar en aquest marc també. Però jo crec que aquí hi ha un debat profund que hauríem d'abordar també globalment. El que ha passat a l'Uruguai és molt positiu, va en una línia, com ells diuen a l'Uruguai, de regulació responsable que hi coincidim plenament. El debat que hi ha a molts països, la regulació que s'ha fet a alguns estats nord-americans, a Washington crec que és, a Colorado, ja fa uns anys a Califòrnia també va en un sentit que creiem que és positiu. Per nosaltres els costos humans, sanitaris, el mercat negre, la màfia, la violència, l'enfortiment dels aparells de repressió policials en molts països demostren que l'únic que fa la repressió i la prohibició és vulnerar els drets de les persones, és engrandir aquest fabulós mercat negre i és fomentar la repressió i la violència en aquest cas dels aparells policials i els aparells de repressió, especialment en alguns països. I per tant, aquest debat, si voleu vosaltres, més general o més ideològic, cal plantejar-lo. El perquè, a més, aquí ens trobem un cas d'hipocresia moral o d'hipocresia social. És quasi, vaig dir un tòpic, és evident que algunes societats admeten determinades drogues que estan admeses legalment, socialment, el tabac, l'alcohol i altres substàncies no les admeten i això obeix a un criteri que no deixa de ser cultural, que no deixa de ser social, però al cap i a la fi arbitrari. La repressió pot servir per tranquil·litzar consciències, jo crec que a aquestes alçades ni això, però no resol absolutament res, com vosaltres sabeu. Per nosaltres el consum del cannabis o d'altres substàncies és una opció personal que en qualsevol cas té una dimensió de salut pública que fa necessària la seva regulació. Jo crec que aquesta és la qüestió clau. Mireu, la dada que explica el fracàs d'aquestes polítiques a l'estat espanyol és que en el cas de l'estat espanyol és el tercer país europeu en consum de drogues i en canvi a Portugal, que la tinença i el consum no està penalitzat, el tràfic sí, però la tinença i el consum no, és el 18è en el conjunt de la Unió Europea. Això jo crec que és una dada que demostra fins a quin punt ha fracassat aquesta política. En el cas que ens trobem de Catalunya, és veritat que la situació d'ambigüitat legal, de legalitat, els buits legals que hi ha en el conjunt de l'estat espanyol, que veiem en el cas de Catalunya, provoquen inseguretat jurídica, faciliten en molts casos l'assetjament policial. Vosaltres en les vostres visites al Parlament ens ho heu explicat moltes vegades, de la gent que entra, que surt d'un club, que el poden agafar si porta res, que ens han trobat casos que han entrat, els Mossos han entrat en un club que desenvolupava amb normalitat la seva activitat, però és que a més el fracàs és tan evident
que l'increment, s'ha produït un increment de clubs a Catalunya d'una forma brutal, amb intrusisme, amb problemes de males pràctiques, amb problemes de riscos fins i tot per la salut. Per tant, és una situació que demostra l'absurditat de la normativa en la que ens trobem. Una inseguretat jurídica que també provoca arbitrarietat judicial, per altra banda, amb la punició, amb les penes, amb les sancions, amb les multes que s'acaben imposant. Per tant, és una situació en la que no es pot continuar i amb la que s'ha d'acabar. La llei de seguretat ciutadana aquesta, que nosaltres ens hi oposem per aquesta i moltes altres raons, és un camí que no porta cap enlloc. És un camí que cal situar també en el marc de la involució democràtica i autoritària en la qual està situat el Partit Popular i amb el qual afronta tots els problemes, ja sigui el dret a decidir de Catalunya, ja sigui els conflictes laborals i socials, tots els problemes. Doncs ara amb aquest sembla que la solució també és augmentar la repressió, augmentar les penes, els càstigs, i això ens portarà al no res. Ens portarà a incrementar encara molt més els problemes, no a solucionar els problemes. I això té una funció ideològica, poder-se presentar, especialment davant de determinats sectors de la societat, dient, ei, mireu que durs que som, mireu com perseguim les drogodependències, som un partit de llei i ordre. Un partit de llei i ordre serà per una minoria, no per la majoria en qualsevol cas. És una política que només provoca problemes. Per tant, com us deia, nosaltres estaríem a favor de la regulació. Tampoc no coincidiríem, entenc que és un debat també més profund, amb una mercantilització total i absoluta. És a dir, creiem que s'ha de regular per les dimensions que té, com es regula el tabac, com es regula l'alcohol, i segurament aquest també s'ha de regular. I em sembla que el club associatiu, cooperatiu cannàbic va en la bona línia també, i em sembla que és un bon model directament vinculat a la producció, que és a la producció i al conreu. Em sembla que aquest és un bon model que cal practicar, i segurament és un debat on, mireu, i també ho dic amb tota sinceritat, crec que les forces polítiques no tenim construït del tot programàticament allò que caldria fer. Jo crec que ni el govern o ni els governs ho tenen, i crec que és un treball que l'haurem de fer tots, que l'haurem de fer col·lectivament, nosaltres i vosaltres que coneixeu de primera mà aquesta qüestió, però a mesura que anem treballant van apareixent qüestions, van apareixent dilemes, que col·lectivament tots plegats hem d'anar resolent. Però jo crec que les veus a favor de la regulació, que les veus contra la prohibició cada vegada són més grans, i hi ha unes declaracions de l'antic secretari general Kofi Annan, que ho deia, de l'antiga directora general del Pla Nacional de Drogues, és de gent que ha vist de primera mà el problema i que constata, com us deia, que el prohibicionisme ha fracassat totalment. Per tant, ara us estic explicant la segona part del que volia dir, la voluntat de la regulació. Ens agradaria que fos a nivell del conjunt de l'Estat que es produeix aquesta regulació del cannabis i, per tant, despenalització, que no hi haguessin multes pel consum, que no hi haguessin detencions ni sancions pel conreu, ni tampoc pel tràfic, sinó que estigués regulat, que seria la manera que podríem acabar d'una vegada amb la droga com a problema. En qualsevol cas, els problemes de caràcter judicial policial desapareixerien i s'hauria d'afrontar des del punt de vista del consum i des del punt de vista sanitari, si és el cas. Per tant, aquesta seria la nostra voluntat. Em sembla molt interessant el que ha passat a l'Uruguai i a tots aquells estats americans. El camí a recórrer, per anar acabant, nosaltres vam presentar en el seu moment, quan va aparèixer el debat de Rasquera, una proposta de resolució al Parlament. El Parlament és una mica lent, és força lent, encara no s'ha discutit aquesta proposta de resolució, que anava en la línia de crear una comissió, de crear una comissió amb la compareixença d'experts, de les entitats, de les federacions, per decidir col·lectivament quin és el tipus de regulació que calia. Ja estem d'acord amb el que es fa també, i ens sembla positiu, ens sembla un avenç que hi hagi aquest grup de treball, que creiem que la participació de les federacions i les entitats és fonamental, que hi han de ser, que no només és una qüestió de grups parlamentaris, i que en qualsevol cas és evident que qüestions com la producció, com el transport, hem d'estudiar bé les possibilitats del marc normatiu que tenim, què és el que podem fer, si és autorregulació, si és protocol, però tenim ja instruments que es poden fer. És a dir, cal donar instruccions als Mossos d'Esquadra perquè actuen d'una manera i no d'una altra manera. Hem de donar instruccions perquè no hi hagi assetjament, perquè no actuïn arbitràriament,
sinó que actuïn en la línia del que es vol fer, que és la via de la regularització i no de la punició, i per tant el govern ja té alguns instruments per començar en aquest sentit. S'ha de regular també, crec que és una demanda, l'accés de metges, de psicòlegs, etc., perquè puguin fer aquest assessorament i aquest treball conjunt amb els clubs. No totes les persones requereixen o poden assumir la mateixa quantitat de substància, és a dir, també depèn de cada cas. És evident que hi pot haver, en alguns casos, si no es fa bé, hi podria haver riscos i per tant també aquest suport sanitari psicològic em sembla interessant i em sembla important. Hi ha altres elements de la regulació, de l'espai, del nombre de socis, etc., que jo crec que han de ser objecte de debat concret també amb les federacions i amb els clubs cannàbics. Però em sembla que aquesta idea, més enllà del que fem aquí a Catalunya, aquesta idea ja acabo, aquesta idea que hem de donar una batalla, que estem en condicions ara, de donar que la societat ha evolucionat de tal manera que estem en condicions de donar una batalla frontal contra el prohibicionisme i guanyar-lo. Jo crec que aquesta és la situació. I que aquí hem donat un primer pas. Podem donar un primer pas per resoldre els problemes, però que no hem de perdre de perspectiva la batalla global, política i ideològica que hem de donar perquè finalment, com us deia abans, això de les drogues deixa de ser un problema social, penal, judicial i sigui simplement només una opció personal que cal, això sí, regular per les implicacions sanitàries que té. Moltes gràcies. Gràcies, Josep. És el torn de Magí, de Ciutadans, quan vulguis. Moltes gràcies. Agrair que ens hagueu convidat aquí al museu a aquestes jornades sobre cannàbiques. Dispenseu, perquè no soc un gran expert en la matèria, però jo he tingut que agafar el nostre diari, no he trobat res sobre el cànnabis, però revisant tota la propaganda, tota la nostra informació que donava a la ciutadania, l'any 2008, a les generals, van tenir un 80 en el marc de tot el programa electoral, n'hi ha un punt, el pany 53, deia que parlava del cannabis i què és el que opinem ciutadans sobre el cannabis. Des de llavors no hem parlat res més, així que teòricament jo com ciutadà i com part del partit assumeixo el que hem dit. Com sempre diem el mateix, què és el que diem nosaltres? Estem a favor de la marihuana? Sí. En quin forma i en quin motiu? Bueno, estem en forma d'un tipus medicinal. També el programa electoral posa un tipus particular. Què és això de particular? Bueno, li podem dir particular, lúdic o el que sigui, però realment la definició és que estic a favor de la marihuana. És el que nosaltres voleu saber i si nosaltres el que pensem. Què és el que també diem nosaltres? Doncs que volem un consum responsable, normal, i que volem que si realment s'aprova i una persona pot anar a una farmàcia o a un club cannàbic a dispensar el seu material que necessiti, doncs que estigui amb tota normativa, que estigui controlat i que sigui correcte. Amb això què és el que acabarem? Doncs amb tot el tràfic que hi ha i amb totes les problemàtiques que porta el tema d'estar amb la il·legalitat. Amb el tema que comentava el company amb el tema que comentava el company de parlar de la nova llei orgànica que està sortint, des de nosaltres de Ciutadans el que pensem i el que estem desenvolupant i el que nosaltres la idea és si tothom està al club, si hi ha un gran moviment social, una gran força d'un moviment com pot ser el cannàbic, com pot ser tota la població, doncs és molt difícil que des d'un legislador faci tot el contrari. Encara amb aquest nou govern, que té majoria absoluta, doncs és una mica difícil, però al temps ho farà. Si el senyor Martí, que es veu que és el més expert de la taula, diu que el de l'any 74 es va legislar d'una forma més que no està penalitzat el consum, jo em vaig assabentar ara mateix d'aquest tema, doncs trobo que portem molts d'anys. Si realment tot aquest museu, tota la gent, a prop de casa meva n'hi ha 2 grown shops, n'hi ha una associació, hi ha molta gent que està treballant i que vol desenvolupar aquest sistema, jo no trobo que sigui dolent. Jo no trobo que la droga, com diu la companya del PP, sigui perillosa.
perillós és aquesta taula, si et foques, dones cop contra ella. Realment, tot és perillós, només és l'ús que tu li dones. Una arma és perillosa? Sí, si apuntes i dispares, sí. Si la tens penjada a la paret, no és perillosa. Tothom depèn l'ús que li donis. Nosaltres, com ciutadans, el que pensem és que el ciutadà està al centre de la informació i al centre de... Nosaltres el que pensem és que tu facis el que tu vulguis. Igualment, tinc coneguts que fumen, jo alguna vegada també, i trobo que és una mica difícil que sigui perillós i que tinguis una sobredosi. Jo sí que conec gent que ha mort per coma etílic, però no conec ningú que hagi mort per una fumada etílica. I el trobo des de Ciutadans, o jo particularment, a vegades jo parlo de Ciutadans, però també parlo amb nom meu, si tothom té un pensament positiu i tira endavant un projecte, amb un projecte de pensar que això té que tirar endavant i que és lo normal, perquè a veure, ningú fa mal a ningú. Suposo que tots els que sou aquí, si aneu al parc i hi ha una zona de joc amb nens de 5-10 anys, doncs si hi ha un tio fumant un porro al costat, doncs jo vaig i li dic, cabron, ves cap allà, tio. Per què? Però és normal, perquè la gent que fuma ho veu així. Quin és el gran problema? Doncs aquesta gent que mai ha fumat, que es pensa que punxar-se fora un porro el mateix i que no. I aquest pensament antic que és el de sempre, qui comença pel porro acaba la droga. Doncs això no és el que pensem. Per què? Perquè som una mica més adults. A vegades és difícil que els que llegim... Jo sempre dic el mateix. El problema és que qui fa les lleis i qui realment està treballant per fer aquestes lleis que a tots ens fan la legislació, no? És dir, com dir, a veure, aquesta llei qui la fa? La faig jo, per qui? Per vosaltres. El problema és que mai es parla amb l'altre. Jo faig la llei i l'altre l'assumeix. Si al País Basc, amb totes les coses que han passat i tot igual, s'han posat d'acord a fer una llei a favor de la marihuana... ho sento, perdó. Dic això, que si realment des del País Basc s'han posat d'acord el PP i el PSOE per fer això, escolta, per què no podem fer-ho aquí? Jo de tot no ho entenc més, però ja ho dic, que no soc un gran entès d'aquest tema, però de tot el comentari, sol vull fer un comentari al resta de la taula perquè només... Per un par de comentaris que hi ha hagut, només ha faltat la frase de Espanya ens fuma, perquè ja era de risa, a veure, si nosaltres des de Catalunya volem fer una llei, es pot fer, però el lògic és fer-la a nivell estatal, perquè el mateix que passa a Catalunya, passa a Extremadura, a València, a Astúries i a Pontevedra, perquè la gent que fuma és la mateixa. No crec que jo, que perquè faig una calada aquí, sigui diferent un mai que un porro a Extremadura. És a dir, per mi és el mateix. Llavors, jo penso que si la resta de partits que hi ha aquí, menys el de la CUP, que està com jo, no tenen representació a Madrid, per què no fan una llei a Madrid? Perquè hi ha gent que té una majoria absoluta i no ha fet res. Perquè hi ha gent que participa en governs o ha recolzat governs, el qual no ha canviat aquesta llei. És molt fàcil a vegades des de fora dir jo faria o jo diria o tal igual. No, ves a la hemeroteca, què és el que dius tu com he fet jo? En 2008, què és el que diem això? Hi ha alguna cosa més endavant? No. Bueno, doncs tenim això. Per què? És el que posa aquí. I ja, quan parlem amb el senyor Rivera, si està en contra, doncs ja parlarem. I si no, la pròxima assemblea, però som així, som aquest partit, som molt assemblearis. Què és el que diem? Això, doncs això ho fem d'anar endavant. Ja està. Gràcies. Gràcies al Magí. Abans de donar-li la paraula al Carles, com que després del Carles obrirem aquest espai de preguntes, ja ho veig que el cable del micro és ben curt, a qui vulgui venir aquí a fer la pregunta directament, absolutament convidat, convidada. Però a qui no, ara passejaran companys del moviment cannàbic amb paperets. Si teniu ganes de fer la pregunta, l'escriviu allà i a mi em tocarà fer de lectora de les vostres preguntes. Sí? Gràcies. Carles, quan vulguis. Hola, bona tarda. Espanya ens escanya l'avantprojecte aquest de llei Mordaza, és com la llei de l'avortament, és una rèmora d'unes polítiques reaccionàries i franquistes, i fins i tot van a contrapeu del que està dient l'ONU, que planteja als països que experimentin models de regulació del cannabis. I Catalunya no és cap oasi. Aquí a Catalunya tenim cada cop més normatives cíviques, que el que fan és que no permeten el consum autogestionat d'alcohol al carrer, en canvi sí pots fumar, sí pots beure alcohol a la terrassa o un bar, o fins i tot autoritzen beure alcohol en l'espai públic sempre que les barres tinguin el permís d'un ajuntament.
Els interessos econòmics estan guanyant espai als interessos de la salut, per això la llei Òmnibus torna a permetre la publicitat de l'alcohol i la promoció de begudes alcohòliques en els locals o facilita muntatges com el Barcelona World d'especulació i es veurà si es podrà fumar tabac allà o no. I de la fiscalització, qui en treu profit? En treuen profit les màfies, ja ho sabem tothom, la moral reaccionària, que a vegades és qui governa, i hipòcrita, i guanya qui vol controlar el nostre espai privat i qui vol controlar el nostre espai públic. Tornem a recordar que si hi ha un grup de persones fumant porros en el carrer, hi ha gent que no fumen, i hi ha una actuació pública, pilla tothom, es talla el rotllo. Hi ha una cosa molt clara, que és que volen que el carrer no sigui l'espai públic i potser la persecució de l'ús de cannabis a l'espai públic potser és la persecució de l'espai públic en si. I amb tot això qui pilla? Pilla l'administració pública perquè no rep els impostos que els hi tocaria, pilla l'administració pública perquè s'estan dedicant els diners a policia, a sistemes judicials i a presons quan hi ha prioritats bastant més importants que aquestes, pillem les persones, siguem fumadores de cannabis o no, i amb la fiscalització també pillen les persones que en països del sud estan treballant en condicions lamentables. Llavors, quina és la nostra proposta? La nostra proposta és l'autogestió. L'autogestió d'una dona que vol plantar cannabis perquè té un problema de salut o simplement perquè li ve de gust fumar-se un porro perquè ho prefereix a drogar-se amb Telecinco, per dir alguna cosa. L'autogestió d'una societat organitzada, que és l'exemple dels clubs i les associacions de consum. I per últim dir que si volem fer una llei de seguretat ciutadana estaria molt bé que faci una agenda de seguretat ciutadana perquè les ciutadanes i els ciutadans necessitem seguretat i per sentir-nos segures volem tenir aliments, volem tenir un sostre, volem tenir feina, volem una societat més justa i també volem disposar del nostre cos i entendre que l'espai públic també és nostre. Gràcies.